ja tornem a estar així. Avui una cosa molt senzilleta però que necessita habilitats noves, com la precisió, com la mesura, però jo sé que en un poquet de pràctica totes i tots ho aconseguireu. Avui anem a fer estos paquetets de regal en cartolines decorades. Anem? Per a fer els paquets necessitarem cartolines decorades, o si són cartolines llises les decorarem després, cinta, pegament, tisores i llapis i regle. Per a fer este paquetet necessitem 4 franges iguals i un poquet d'una franja més xicoteta. D'aquesta manera ens quedarà el perfil quadrat. En este cas, per aprofitar el màxim del paper, jo en faré de 5 centímetres i me'n queden quasi 4. Pues, molt bé. Ara anem a mesurar el tall del llaç. Al llaç li deixarem 1 centímetre de marge i el marcarem així. 1 centímetre a cada costat. I marcarem a 2,5 i a 5. I a l'altre costat el mateix, a 2,5 i a 5. Ara el que anem a fer és doblegar per tots estos plecs. De manera que tindrem este prisma quadrangular. Molt bé. Ara, en cada cantó, tallarem, mireu, tallarem des d'esta punta així fins pràcticament al mig. No tallarem al mig. De fet, ho podrem mesurar. Si això són 5, doncs este arribarà fins al 2 i al 3. Així i així. Així i així. I el que farem, mireu, el que farem serà tallar des d'este cantonet fins així i des d'ací fins així. Des d'ací fins així i des d'ací fins així. Per a fer este tall no fa falta fer-ho tot. Dobleguem per la meitat i fem este tall. Aquí i aquí. En este plec farem el mateix. Aquí.
Ara, com que així tinc totes les ratlletes i no vull que es vegin, el que vaig a fer va ser doblegar-ho tot del revés, per a que el prisma em quede net. Veieu? Les línies han quedat per dins. I ara, cosa molt important, hem de doblegar per aquestes línies que hem deixat pintades, que són aquestes. Esta pa acá dins, esta pa acá fora i la última una altra volta pa acá dins. Ara, en este, que és el curt, li anem a posar pegament per la part de fora. Pot ser pegament de silicona, de barra, qualsevol pegament. Val? I així també. I tancarem este damunt d'este. Així. Així, si us fixeu, ens ha quedat este pico per fer. I este. Doncs tenim així que ara, en el llaç, jo el llaç, si el desfaig així, se me desmuntarà tot. Per tant, normalment, este tipus de llaços, jo els desmunte des de dins. Val? Amb este llaç, li farem exactament això, un llaç. Així li posarem els joguets, els regals, les coses que vulguem. I tancarem. I la ràfia, que és este tipus de cinta, em permet fer que el llaç siga un poc voluptuós. I ja el tenim. És important que no fiqueu coses xicotetes que puguen cabre pel foradet, perquè si no, vos cauran. Una curiositat. Jo ara el vaig a fer a la llarga, perquè me quede més xato i més gran per a un regal més gros. Quan ja això ho hagueu practicat moltes vegades, fixeu-vos, en comptes de marcar en el llapis, marque en la tisora. Sense arribar a tallar. I això farà que els meus plecs siguin perfectes. Sense esforç. D'acord? Jo continuo. Doncs ja els tenim. Mireu, mireu.
Jo n'he fet uns quants de mides diferents i en colors diferents. L'única cosa que heu de tindre en compte és que la distància que hi hagi des d'ací fins ací ha de ser la mateixa que esta, perquè si no, no coincidirà el plec en bonic. I, sobretot, vigilar de no ficar coses que puguen cabre per este foradiu que queden ací, sinó que el regal ha de ser un poquet més gran. Jo em pregunte, què m'hauré regalat? Bé, espero que vosaltres el que me regaleu siga un like, una subscripció i que seguiu pendents d'este canal perquè seguirem fent coses.